Estem al Campionat de Catalunya sènior, cadet i escolar de lluita olímpica i grecorromana aquí a la zona esportiva de la Mina. Cada dia tenim més nens, cada cop comença més d'hora, perquè estem treballant de cara a un objectiu del dia de demà, poder tenir lluitadors que siguin olímpics de casa nostra. Sempre respecte als companys, respecte als entrenadors, que encara que sigui un esport de combat tenim que tenir sempre molta cura del nostre entorn. Doncs vaig començar amb els 5 anys perquè en el meu barri havia un poliesportiu i m'entraven ganes de saber què era. I vaig anar a provar i em va encantar, perquè fa molt esport i es posa fort, fa molts amics i tot això. Me gusta y me ilusiona porque yo veo que todos somos como una piña y entre todos nos van explicando técnicas, cosas de defensa. Me siento como una niña que merece la pena y una niña que lo disfruta estando en el tapiz. Bueno, yo cuando empecé en realidad no era muy buena, yo más que venía a jugar y entonces ahora más o menos me lo voy tomando como más en serio, más un deporte que puede llegar en mi futuro, me puede ayudar en muchas cosas, en los estudios, en más compañerismo, en hacerle caso a mis entrenadores. Vull ganar i molt nervi. Darrere d'un lluitador, abans de competir, tinc que fer moltes hores entrenar. El meu club, per mi, és el millor, el millor de tot el món. És la meva passió, la lluita. Quan surten, sempre són amics, juguen, com veurem de fons, que estan jugant sempre i divertint-se. Em tenen a mi de referent ara mateix, però arribarà un moment que sortiré jo i em guanyaran ells mateixos. Llavors, és difícil mantenir aquesta motivació sempre al dia a dia i tal, però quan fem aquest campionat tu veus que els nens t'animen a continuar. Home, normalment són els pares el que li porten, clar, són els primers que tenen que donar permís. Però n'hi ha de vegades que arriben primer els nens abans que els pares i després quan els pares es troben al que és l'ambient, que és un ambient molt familiar, on els entrenadors sempre tenen cura i els companys grans tenen cura dels petits, els vigilen, els ajuden a educar. Normalment els agrada molt, se sorprenen. Fem un esport dur, sí que tenim que és de combat, però que és molt gratificant.